No, no en fem, no, perquè hem de mantenir la línia. Vainilla, chocolate. Sí, a veces sí tomamos copas. Bueno, m'agrada molt de meló, d'avellana i també de fruita. Que és dolç i molt cruixent i això ens agrada molt. Pues, o si no lo hago batido, lo meto en la batidora, leche y batido. Hola, com esteu? Nosaltres ben fresquets i amb... Una no, dues copes de gelat que farem avui. Fresca tu, perquè no me'n dones. No me'n dones gens, per sort n'hem de fer més, eh? No. Ja m'ho anirà bé, això, perquè jo crec que aquí avui encara continuem en ressaca de la patrona i, a més, ja m'ho hem de posar en marxa per preparar-nos per la següent festa, que ens estiu ja sabent que no aturam. És una darrere una altra. No només això. El MUC de Sineu, dilluns, també en xerrarem. Intentarem, a més, fer surf, però amb ones artificials. Però no és que ho provem, ho intentem, és que ho fem. Qui ho havia de fer si no havia de ser en Carlos Lucas, el nostre company a Eivissa? I per si voleu anar de regata, que encara podeu, vos ensenyarem a vestir-vos. Clar, d'etiqueta, gairebé. I per si fos poc, mos relaxarem fent ganxet. Bé, començam. El primer que feim és menjar un gelat. El nostre company, Xavi Ara. Que és de bo aquest gelat. Avui, als 5 dies, venim fins en aquesta gelateria de Palma perquè volen conèixer, ara que fa tanta calor, quins són els gelats que més agraden a la gent i com s'ho passa la gent en l'agost. Per això parlam amb l'amo d'aquesta gelateria. Xavier, bon dia, com estàs? Hola, què tal? Bon dia. Xavier, primer que aquest gelat és boníssim. I després, quin és el gelat estrella d'aquesta gelateria? Bé, primer, moltes gràcies. Bé, el nostre estrella sol ser gelat de bombon, o de cookies, o formatge fresc, que són gelats que nosaltres fem des de fa estona i la veritat és que la gent els aprecia bastant. I doncs, si t'apareix, jo m'acabo aquest gelat i d'aquí uns minuts en parlam. Molt bé, perfecte. I doncs, companys, jo ara m'acabaré aquest gelat i d'aquí uns minuts parlam amb en Xavier i amb altres usuaris per saber quins són els seus gustos i les seves preferències, però això no serà fins d'aquí uns minuts aquí, als 5 dies. Ai, que està de bo. Però sabeu qui se n'ha anat també a menjar un gelat? El nostre company Xavi Ara, mireu. Avui al programa parlam de gelats i és que els gelats són un imprescindible per intentar passar aquesta temporada d'estiu el millor possible. Per aquest motiu venim fins en aquesta gelateria per veure què és el que tenen i com s'ho passen els seus usuaris. Parlam amb en Xavi, bon dia, com estàs? Hola, què tal? Bon dia. Xavier, teniu un poc de tot per aquí, no? Conta'm quants de gelat teniu, si en teniu molta varietat, quin és el que més vos demana la gent? Bé, tenim unes 46 classes de gelat més o manco i dins d'aquestes classes tenim gelats que són fets en llet, altres que són fets amb aigua, que són més tipus sorbete, i després tenim uns especials que estan fets amb begudes vegetals. I Xavier, quin és el gelat estrella d'aquesta gelateria? Quin és el que més vos demana la gent? Bé, la nostra estrella és el bombon, que és una varietat de stracciatella. L'únic que aporta és que li posem un poquet de caramel que li dona un to més marronenc que la stracciatella, que és més blanc. De totes maneres va un poc per temporades, perquè a vegades la gent agafa i s'estima més un sorbete o s'estima més un altre tipus de gelat de crema que sigui com més fresc. Per exemple, el queso fresco o el iogurt o un Kinder, un Oreo. I doncs, Xavier, anem a veure si parlem amb els teus clients i d'aquí una estona te'l podem tastar. Molt bé, moltes gràcies. Ara, per exemple, tenim aquí el cas de n'Analisa i en Valentino. Bon dia, com estan? Hola, ¿qué tal? Bien. Te veig amb aquest gelat. De què és aquest gelat? Chocolate con menta y pistacho. Bueno, el mío preferido, solitamente escojo lo de fruta, pero bueno, me apetece algo diferente porque sé que aquí tienen este de menta y chocolate que está muy bueno. Bé, m'imagino quantes vegades en la setmana soleu menjar un gelat? Pues ahora en verano 2 o 3 veces. Perquè fa molta calor, no, Vera? Exactamente. I és que mireu, perquè tenim aquí en Valentino. Valentino, bon dia, com estàs? Muy bien.
Te veig aquí amb aquest granissat, ha de ser boníssima. Sí, la verdad. De què és aquest granissat, Valentino? De fresa. És el que més t'agrada, és el teu favorit o en tens un altre que sigui el favorit? De granizado el de sandía. Aquí tenim, per exemple, Ana Cristén i Ana Cristén. Bon dia, com estem per aquí? Buenos días, bien. M'imagino que amb aquesta calorada ja era hora de prendre un bon geladet, no? Sí, De què és aquest gelat, per exemple? de queso fresco, naranja, maracuyá y melocotón, creo. Es muy bueno. Ara, per exemple, tu, Ana Cristén, també, de què és aquest gelat? De bombón. ¿Lo has probado ya? No. Bueno, pues ahora enseguida te dejaremos que lo pruebes, però ¿cuántas vegades més o menys a la setmana mengeu gelat? Pocas. Porque con este calor a lo mejor el cuerpo os lo pide más, ¿no? Una vez al mes o algo así. Ara, per exemple, tenim aquí en el Lluís. Lluís, bon dia, com estàs? Molt bé, estic aquí tranquil·let, vull refrescar-me una miqueta i m'agrada molt el gelat aquest. T'anava a dir, aquest gelat de què és? Pues de natilles. Perquè ara en l'estiu m'imagino que el consum de gelat ha augmentat, no? I m'imagino que en deu menjar més que de costum. Jo, desde luego, sí. Pues a lo millor tres vegades, 4 vegades, sí. Sí. I te veig amb aquest gelat de natilla, però a lo millor quan fa molta calor no sé si prefereixes sabors més refrescants, com per exemple de la fruita. Sí, potser sí. Però tampoc no ho tinc tan clar. Quan fa molta calor, el primer que agafo és, si puc agafar algo frescós, i aunque sigui una cervesa, sí. Per tant, si n'haguessis de menjar un gelat de fruita, quina seria? Bueno, pues fresa, probablement fresa, sí. I aràndans, també m'agraden. Vos veig amb aquest gelat, és mig terrina i mig cono, no? No sé què és el que vos agrada més, perquè veig ja un mix. El bombó. Això és el sabor de gelat que més t'agrada, no? Sí. No sé si tens alguna altra preferència de sabor. No. A jo també m'agrada molt aquest de bombón. No sé si tindràs alguna altra. Quan venc aquí sol demanar granissat de llimona. M'encanta, els que fan aquí, sí. No sé si preferiu el tassonet o el cono. Cadascú té les seves preferències. Jo prefereix tassó, ell sol triar cono. I quantes vegades més o manco en la setmana mengeu gelat? Pues més o manco, ara en l'estiu, pràcticament cada dia. I de nosaltres ja han sentit els nostres espectadors, ja han sentit les seves preferències. Quin és el seu gelat preferit i quant de gelat mengen a la setmana, especialment tenint en compte aquesta calor sufocant. Així que jo no vull esperar més, m'agaf el meu gelat perquè també té moltíssima calor i me'l vaig a menjar. Molta salut! Ja que m'agrada més el de mel de creua. Ja que parlam de la mà i del busseig, perquè precisament a qui li passa molt això és en els bussejadors i han de prendre algunes mesures extra perquè passen moltes vegades per aquests canvis de pressió que estàvem comentant ara amb el doctor quan duen a terme la seva activitat. Ens hem volgut apropar a un centre de busseig per veure com ho duen. Avui al programa parlam d'un problema que preocupa a les persones, especialment les persones que s'inicien en el món del busseig. Aquest problema és el barotrauma òptic. Per això venim a parlar aquí amb la Carolina, que ella és instructora de busseig en aquesta escola de bussejadors. Carolina, bon dia i moltíssimes gràcies per atendre'ns. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Carolina, conta'ns un poquet perquè sí que ens agradaria saber quina és la teva experiència, no? Vos ve molta gent preocupada amb el tema del barotrauma òptic. Bueno, a ver, hay casos en los que la gente que quiere empezar a bucear no sabe si va a poder por molestias en los oídos. Es verdad que se preocupan y dicen, bueno, pero yo voy a saber compensar, es que a lo mejor no puedo bucear. Y realmente no es problema, se soluciona muy fácilmente. A nivell personal, tu t'has trobat alguna vegada amb un cas d'aquests? Sí, a ver, no es que sea un problema, pero sí que suele pasar. Siempre, cualquier persona que, bueno, los que vayamos al agua y empezamos a hacer un descenso, ya a partir del primer metro de profundidad ya vamos a empezar a sentir molestias en los oídos. Entonces, esas molestias, si no se pone remedio, las va a sentir todo el mundo, pero eso no ocasiona un problema. El problema es que sigas bajando a profundidad sin compensar. El compensar es una maniobra que se realiza para compensar, perdona la redundancia, pero es para, por eso se llama así, para compensar la presión exterior, la presión que hay en el agua a medida que vas bajando, y la presión interior. En los espacios aéreos de nuestro cuerpo, ahí también los espacios aéreos se ven afectados por la presión.
Per tant, entenc que la prevenció a l'hora de preparar aquestes immersions és de vital importància. Sí, lo que pasa es que se hace instantáneamente. A medida que vamos bajando, nada más meter la cabeza dentro del agua y empezar a bajar, ahí ya tenemos que compensar. ¿Qué significa compensar? Hay distintas maniobras, está la maniobra de Valsalva, la maniobra de Frenzel, hay más maniobras, pero bueno, lo más fácil es taparse la nariz, pinzar la nariz, y es como si quisiéramos soplar por la nariz. ¿Qué pasa? Que como la tenemos pinzada, se crea una presión interna. És com que els timpans se mos fan grans perquè mos entenguem, no? Bueno, es como que los tímpanos, la membrana timpánica se curvaría hacia el exterior. Nosotros sentimos una presión hacia el interior del oído y lo que queremos compensar, si esto es la membrana timpánica, se curvaría hacia adentro y lo que queremos hacer es ponerla en su lugar. Si no la ponemos en su lugar, eso es lo que nos hace daño, y si no la ponemos en su lugar pronto, se puede romper. Per tant, una persona que està, per exemple, que té un constipat o que està amb alguna cosa d'aquestes, podria practicar busseig o no és recomanable? No es recomendable. Ni resfriado, ni congestión por alergia, nada. Y lo que no se puede hacer es, bueno, yo me tomo entonces un descongestionante y me voy a bucear, ¿no? Porque si los efectos se pasan mientras estás haciendo la inmersión, luego tendrás problemas. Idò, Carolina, moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies i per explicar-nos un poquet més sobre el barotrauma òptic. Carolina, moltíssimes gràcies i molta sort. Gràcies. Que vagi molt bé. Així que, companys, ja han sentit na Carolina, les immersions s'han de preparar molt bé i sobretot fa una crida a la precaució abans de baixar i, molt important, no fer aquestes immersions si s'està constipat. Ara en xerrarem d'això també, Xavi, perquè és ben important que tinguem les nostres conductes oberts quan ens hem d'afrontar una situació així.